baixes amb l'avió i passes entre els núvols i deixes enrere la platja, el sol, la família, els amics. Sempre hi ha una mica de nostàlgia els primers moments, just abans que les rodes de l'avió toquin a terra. A Brussel·les vaig venir per amor, per una noia, i enmig d'aquests 6 anys l'amor es va acabar i jo em vaig quedar. Havia arribat aquí amb una maca de butxaca, no sabia ben bé encara què faria, on trobaria feina, acaba de sortir de la carrera a Barcelona. No sé si sense una beca hagués pogut arribar a contactar aquesta gent, treballar per ells, etc, etc. La majoria dels dies són grisos. Saps, quan et despertes i veus que no entra llum per la finestra, t'has de buscar la teva vitamina D. A vegades fa 5 minuts de bon rotllo, que és mirar fotos de l'estiu, mirar fotos dels amics, mirar fotos de la família. A Brussel·les ara mateix soc molt feliç. Et sents lluny de casa al principi, quan per tu casa és Barcelona, però a poc a poc aquí et fas la teva família, et crees el teu espai. La nostra generació, casa, si vols, és una motxilla, la deixes davant teu i dius, això és casa. La nostra generació és una generació que es mou molt, que viatja. Brussel·les és com una moneda, té dues cares. Si rasques una mica dins de la ciutat, hi ha molts artistes, hi ha una moguda multicultural molt bèstia, perquè just està una mica al centre d'Europa, ve gent de tot arreu. I Brussel·les era com un llibre que no havia llegit l'última pàgina. I aleshores podia haver agafat les maletes i quan es va acabar la història tornar a Barcelona, hauria sigut molt fàcil, però vaig dir no. Em quedaré i llegiré l'última pàgina d'aquest llibre a veure què passa en aquesta ciutat.